Anem a parlar de futbol perquè, a banda del culebró Messi, que avui ha vingut sombrer de Messi, que encara no sabem com acabarà Messi, hi ha una altra lliga, a part de la del Barça, que és la de les Terres de l'Ebre, i és la que nosaltres volem conèixer una mica, doncs, com s'estan preparant els equips pendents d'aquest començament de lliga, que sembla que encara els deixarà més marge per a poder fer la pretemporada. I qui millor que el nostre especialista en esports aquí a l'illa, que és l'Andreu Miralles. Andreu, benvingut a l'illa dels flamencs. Moltes gràcies, Lluïsa. A més, m'has vingut flamenco, per favor, avui és quin polo més xulo que me porta. Ha vingut preparat en lo polo, i a més porto també la mascareta a conjunt en flamencs. Puja-la, perquè si no, no es veu. Ara aquí, avui és tot lo preparament, déu-n'hi-do. Andreu, jo li vaig dir, Andreu, posa't mudat perquè guapo ja ho ets, i veig que Andreu, sí. Ha fet cas, sempre. M'has fet cas. Escolta'm una cosa, com tenim el futbol a banda, ja et dic, del culebró de Messi, que això no ens interessa. Anem a parlar del futbol ebrenc. Anirem per parts, per a començar. Haig de dir que, si no passa res, el dia 3 i 4 d'octubre haurien d'estar els equips de primera, segona i tercera catalana jugant. Això ja ho veurem si passa, perquè abans de començar a parlar de fitxatges, de com estan tots els equips, hem de dir que no tots volen començar a jugar. De fet, n'hi ha alguns que han suspès ja la pretemporada, com l'Ebre Escola, el Remolins Vítem. D'altres, com el Gandesa, s'han mostrat molt i molt crítics. I reticents a començar la Lliga. Han començat a entrenar igual, també ho ha fet el Tortosa, l'Escó. I dic Tortosa i Escó perquè este passat dissabte s'havia de jugar el primer partit de pretemporada entre el Tortosa i l'Escó, quan els dos equips estaven ja al túnel de vestidors preparats per a sortir a jugar. Ballaré un jugador del Tortosa, aquí li van... Faig que estiguin... I és veritat, vull dir que els estem explicant la veritat. Aquí li van trucar des de l'empresa, on prèviament havien fet un cribatge de proves PCR, i van dir, escolta, senyor, que vostè ha donat positiu. On està ara mateix? Diu, doncs no. Jo estic voltant de gent, però no n'hi ha molts. Estic a punt de sortir a jugar en aquell moment, clar. Va haver un moment allò d'incertesa, que no sabien què fer. El partit, òbviament, se va suspendre. Dilluns, tots els jugadors, cos tècnic, entrenadors del Tortosa, van passar les proves PCR. De fet, avui mateix ja haurien d'haver conegut els resultats. I sigui quin sigui, han d'estar 14 dies en aïllament. En confinament, no? En aïllament i una mica sense relacionar-se perquè no sigui que anéssim escampant la Covid entre tots aquests jugadors. Crec jo que serà tònica habitual i que pot passar, veurem si s'acaba començant a jugar a l'octubre. Home, primer si hi ha la prova del 14 de setembre, el començament de classes, i depèn com vagi evolucionant, trobo que tindrem una miqueta, no? Sabrem com anirà la Lliga. Però, bueno, hi ha molts equips, però, que han de preparar la temporada. La temporada es va acabar així en punta la passada, però esta, no?, s'han reforçat, han hagut alguns fitxatges... Doncs sí, precisament un dels equips que més ganes té de jugar és el Tortosa. Ha fet un gran esforç per fer una plantilla a segona catalana, recordem-ho, l'any passat no va pujar, amb l'objectiu clar, i tal com ho han dit, és pujar de categoria a primera catalana aquest any sí o sí. Per això han portat a Guillermo Camarero, l'entrenador que l'any passat va ascendir històricament amb el Gandesa, i a part han fet fitxatges de renom i categoria. Dos jugadors de la Rapitenca, de fet el seu capità, Ivan Gasparín, que ha marxat de la Rapitenca al Tortosa, també a Ferran Roig, a Xavi Marquès, a Carles Cáder, el màxim golejador de l'Amposta, és a dir, els millors jugadors de tots els equips de les Terres de l'Ebre, pràcticament, han fet aquest any cap a Tortosa en un projecte a mig llarg termini, amb l'objectiu de tornar al Tortosa a tercera divisió. Això és el que volen, veurem com va de moment aquest any si comencen a jugar. La Rapitenca, un altre equip, que l'any passat sí que va pujar de categoria, en aquest cas a primera catalana, s'ha reforçat també amb els millors jugadors de les Terres de l'Ebre, com és el cas de, per exemple, Marc Lleixà de la Sénia, han fitxat el jove Pere Esteller de l'Ull de Cona, o a Patxo, que ha fitxat de l'Escó. Precisament l'Escó, l'altre conjunt, estarà aquest any a primera catalana, que ha fitxat, no ha fet moltes incorporacions, les 2, 3, 4 que ha fet han estat de molta qualitat, això sí, a Xavi Jaime del Perelló, Pol Benito i Facu del Tortosa, i precisament l'entrenador del Tortosa, que era Germán Inglés, ha passat ara a formar part el primer entrenador de l'Escó. Ja va haver uns dies allí en molt de moviment, molts de fitxatges. Home, el que anava a dir, perquè, clar, entre el Tortosa que agafa el de Gandesa, l'Escó que agafa la Rapitenca, que déu-n'hi-do, tot això, quanta fluctuació hi ha de jugadors i de tècnics. Van acabar els equips molt pront de jugar i va haver 2 o 3 setmanes que no sabien què fer. Van dedicar a intercanviar-se entrenadors i jugadors.
I per últim, l'últim punt de l'Amposta, l'altre equip gran de segona catalana, ha fet una plantilla amb 9 jugadors locals. Feia molts anys que no hi havia tants jugadors ampostins jugant per a l'Amposta, amb l'objectiu de tornar a lluitar per l'ascens. Ja fa dues o tres temporades que van baixar de primera a segona catalana, volen tornar a primera. Molt bé, hem parlat dels grans, però hi queda altra cosa. També queden molts de jugadors molt bons que estan, no, una mica més internacionalitzats. No sé si tenim notícies d'aquests jugadors ebrencs arreu del món. Doncs sí, per començar, començarem a la segona B, que és on en tenim més. Just aquests dies vam parlar a l'informatiu d'esports de Canal Terres de l'Ebre amb Pol Prats. Ens va explicar que ja havien començat la pretemporada, de fet van començar a principis d'agost. Ell l'any passat va estar pràcticament tot l'any lesionat, el van operar dels isquiotibials. Aquest any està ja perfectament recuperat, ha començat a entrenar bé. L'objectiu del Nàstic serà tornar, o almenys intentar-ho, a segona divisió. La temporada passada va ser molt fluixa, el Nàstic van patir molt. Aquest any veurem com li va. Si estan descansats o no, però si estan descansats o no. També a segona ve tenim un altre veterà, Víctor Curto, que ja amb 37-38 anys continuarà una temporada més al Múrcia, ha renovat aquest any, amb el mateix objectiu també, lluitar per tornar a portar el Múrcia a segona divisió. I un altre jugador, en aquest cas a segona B, és Manel Royo, el canareu, que estava al Teplice, va vindre a febrer cap a Ebro, cap a Aragó. Ha renovat una temporada més, el tindrem també, no en el mateix grup, però sí en un altre grup de segona B. I també volen pujar estos o aquests, no? De moment l'objectiu és mantenir-se. Bueno, ja està bé, n'hi ha que volen pujar, n'hi ha que es volen mantenir. I suposo que un capítol a banda seria el futbol femení, no? Que també tenim bona representació de bons jugadores aquí al territori. Doncs sí, a més aquest any hem tingut molt bones notícies perquè hi ha un equip, el Joventut Almassora, que està afiliat, diguéssim, amb el Castelló, on tenim dos ebrenques, la Fàtima Fabra de Deltebre i l'Anna Lizarraga d'Amposta. L'Anna és migcampista, mitja punta, la Fàtima portera. Totes dues titulars durant tota la temporada i que, a més, van aconseguir, per a cosa de mes i mig, l'ascens a la Lliga Reto Iberdrola. Van guanyar 1-0 a la final al Betis. Això vol dir que aquest any, aquesta temporada, tindrem tres ebrenques a la segona màxima divisió del futbol femení, perquè recordem que el Joventut Alavés hi juga l'Emma Martín, la roquetera. També ja totalment recuperada d'una greu lesió que va patir l'any passat, ha viatjat ja a Vitoria per començar la pretemporada. Molt bé, doncs ja veu, anem una mica per a tots els gustos. Andreu, li hem dit, prepara-mos algo així, picadet, que mos situï tots els... Perquè, clar, fer una porra de qui guanyarà cada categoria aquí al territori, Andreu, de moment no, de grups nostres? Jo, si vols, te la faig. Sí? Ràpid. Me la faria ràpid? Vinga, va. La primera catalana no guanyarà, però l'equip que quedarà més a dalt entre els tres ebrencs per mi serà la Rapitenca, tot i que acaba de pujar aquest any. Reveu-ho bé, eh? Vinga, va, Rapitenca. A segona catalana, el Tortosa hauria, o per menys a mi, si no ho fa, seria un fracàs, campió i ascendirà de forma clara. A tercera catalana la cosa està més complicada, però si haig d'apostar per algun equip, aposto pel Móra d'Ebre, que ja fa anys que ve en trajectòria ascendent i sempre es queda a les portes. Molt bé, doncs ja ho veuen, haurem de fer així. Repetim que a Tortosa, i en aquest cas la Móra d'Ebre, esta és la travessa que ens ha fet el nostre especialista en esport de l'illa dels Flamencs. Andreu, gràcies per haver vingut. Fins la pròxima que convingui. I tant, que sigui un plaer, Lluïsa. I nosaltres ara sí, ja no tenim temps per a res més. Ja veuen que hem anat tot el rato explicant-nos coses, però ara m'han dit ja està, ja s'ha acabat. Fins aquí l'illa dels Flamencs. Demà, com sempre, tornarem. I recorden que com que és dijous, el que farem és que tocarà concert. I quin concert els oferirem? Doncs aquell que més ha triomfat a l'illa dels Flamencs. És a dir, de tots els que els hem ofert, doncs aquell concert amb més visualitzacions, que més espectadors ha tingut. Però volen saber quin, doncs s'hauran d'esperar fins a demà a la nova entrega de l'illa dels Flamencs. De moment, però no cal que marxen perquè la programació continua aquí, al Canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé. Adéu-siau.